I els 150 treballadors d'Azar, que s'encarreguen de la neteja de parcs i jardins a Palma i a l'aeroport, han passat el dematí d'una manera poc habitual. Al voltant d'un fogueró per no passar fred, estan en vaga indefinida des d'aquesta matinada i asseguren que l'empresa, que ha presentat concurs de creditors, no els ha deixat entrar ni al magatzem. Denuncien també que se'ls deu més de 3.000 euros entre el sou del mes de novembre i pagues extres. Reunions de darrera hora han aconseguit que l'Ajuntament de Palma es faci responsable dels sous dels treballadors d'Azar que fan feina a la ciutat. La huelga era para a ver si la empresa la presionábamos, para ver si soltaba prenda y quería colaborar con el Ayuntamiento de Palma, ya que la empresa no tiene ningún tipo de intención de ayudarnos. Y estoy como un nervioso en masa, y entonces por eso, porque yo siempre me han contado fin de semana, temporales, dissabte, se veis, pero diumenge, me han contado en yo he anat a fer feina. I ja te dic, i ara me deixen per l'Ajuntament, ja te dic, me deixen en socorro l'aire. I això m'agradaria que qualcú me donés una explicació.